natació. Bien, natació, cara, natació. Aguantem tots. Bona, va! Vinga! Bona sortida, Mireia. Molta mala llet i aguanta. Molta mala llet i aguanta. Com van? És que estic aquí amb el... tan a prop que no ho veig. Bueno, Eh? 4. Però molt. Que última sia bona d'aquí. Sia de Guido. Mireia, cap i dignitat, vale? Acabem remant com sabem. Acabem remant com sabem, que aprofitem alguna cosa menys. Que no descarto, vine ràpid i anem a l'àmbit electrònic. Que no vaig sortir ahir per anar més curta bé. Veiem, que està de l'aigua.
la festa, no la comemos. Quan passa la soga ni deia. Estarem amb 4 o 5 birretes, anem a les copes. Aquest és Natació, segon, davant de Flix. Esquena, Màrius! Avui Big Ferragamo sliders on deck. Silly rap beats just give me more checks. My life is a movie, I'm never offset. Me and my amigos, I'm not offset. Switch, I got them upset. But my shoes, I make them dance like the set. Switch, my niggas is upset. Cause I make them look at my blood. Don't be trying to go with her. They despise you. We can get in 10. Remember, but you know what it is? Damn, Igual, igual, no hi ha ningú igual a seguidor. Ara, bé! Only got the queens, so I'm making hits with King. Ai, que se'ls hi farà llarga. Natació guanya de Flix. Aprèn el timoner. Aprèn el timoner, Adrià. Parat abans de tot. Una tarda de tothom, esperem la